trobam aquí la signatura de l'acord de millores sociolaborals dels docents. És un acord molt positiu per a la comunitat educativa. Jo qualificaria aquest acord d'un acord històric, on s'aconsegueixen millores històriques que demanava el nostre sindicat, com podria ser la reducció de càrrega lectiva, la reducció de ràtios i la carrera professional. Sens dubte, aquest acord durà a una millora de la qualitat de l'educació a les Illes Balears.